La trattoria t'apropa a la Bella Italia. Ens trobaràs en Posta. Reserva ja la teva taula. Bueno, la fira més o menys ha anat com cada any. Hi ha hagut ratos de tot, ratos amb molta gent, ratos menys, però en general una bona fira, mos ha acompanyat lo bon temps, que això és el que importa, perquè si fa mal temps la gent ja no t'acudix. I bueno, com us dic, ratos de tot, però en general podem dir que bé. No volem perdre els orígens d'esta fira, que fa 143 anys els seus inicis van ser ramaders i s'han de conservar sempre els inicis.